Necessitat de canviar l'enfocament a l'hora d'afrontar els problemes de les empreses i apostar per un model que aconseguisca implicar tot l'equip, directius i treballadors. Ha sigut una de les propostes que s'han debatut al segon Fòrum de Comunicació Bon Dia que organitza l'Agència Valenciana de Comunicació. Faus Olmos, expert en coaching i gestió de talent, ha fet un recorregut pels reptes que han d'afrontar els emprenedors a l'hora de consolidar un projecte. Què és la passió? Detrás de cada una d'aquestes coses, quins són els valors personals que sustenten el nostre talent? Què ens apassiona? Per què fem les coses? Quan fem una cosa bé que ens agrada, com se sentim? Com aquesta cosa que sentim, quan fem una cosa que ens agrada, la podem traslladar? Les empreses que no tenen clara els seus valors, els partits polítics, les organitzacions, que no tenen clar quins són els seus valors, jo diria que estan condenats a la inanició, a morir. Durant el torn de preguntes, reflexions sobre la falta de finançament que continuen patint les xicotetes empreses i sobre la necessitat de poder articular aliances entre diferents equips que permeten ser més eficients. No tinc per què compartir-ho tot en tu, però aquesta part teua que a mi m'interessa i aquesta part meua que a ti també, podem aplicar un equilibri. Tu me dones, jo què sé, idea i innovació i jo t'aporto tecnologia, en el tema d'això. M'aportes coneixement i jo t'aporto un mercat. Intercanvi d'idees també entre els assistents, professionals de diferents àmbits que destacaren la importància de continuar impulsant iniciatives com esta. Jo crec que per a treball com el meu és interessant, per a treball d'empreses i en definitiva inclús per a la vida diària, perquè parla de coses prou quotidianes o generals o que podem abarcar a nivell personal i a nivell professional també. Li parlem directament a l'empresari, no? I és una manera emocionalment de donar-li ostres, jo tinc que fer coses en el meu treball, jo tinc que encara que desenvolupar moltes coses, perquè algú te ve a contar coses d'internet i tal, i bueno, pues és un món, però quan te parlen realment de compromís o de coses més emocionals i que tenen molt que veure en la situació actual, la gent jo crec que s'identifica més. No sé, a mi m'encantava. Un punt de vista en el que també va coincidir el mateix conferenciant. Per a Faus Olmos és precís que en un context de crisi com l'actual, l'emprenedor puga fer créixer la seva autoestima per poder impulsar eixides innovadores en benefici del conjunt de la societat. Els objectius és la font de realimentació o no realimentació de l'autoestima. Quan no existeixen, no passa res. Però quan tu un dia dius el nostre pla estratègic té d'aconseguir que en 6 mesos tinguem 14 clients. Quan aconsegueixes el 14, l'autoestima automàticament puja. Tenim que aconseguir uns ingressos al manteniment de l'empresa que signifiquen el 80% dels gastos. Quan fas això, l'autoestima puja. L'autoestima és algo que se consolida tots els dies en fets que te realimenten. El fòrum encara hi ha la tercera edició amb l'objectiu de consolidar-se com un espai destacat de debat i de col·laboració dins de l'àmbit de la comunicació a casa nostra.